Sou tristos, molt. El vostre aire és tristíssim. Els vostres mots i el vostre món són tristos. Són tristos fins i tot els vostres xistos, que tant de bo que mai més no els sentíssim. El vostre humor sempre traeix tristesa. Rieu amb un drink de moneda falsa i us ho amaniu amb una trista salsa feta mig i mig de desdeny i bestiesa. L'ombra d'Europa s'asseu en un cafè. Reprèn una conversa que travessa els segles, des de l'àgora al fòrum, des del claustre a les aules. S'hi atura el temps i els ulls es reconeixen en el mirall d'uns ulls. Diàleg sense por, sense recança. Anhel de llibertat que entreteixeix els mots i els pensaments com una teranyina lluminosa que dibuixa el perfil de l'aparent per transcendir-nos. L'aroma del cafè que amara l'aire, el gust amarg i saborós on s'arrecera el gest. També jo em recreo, sorrut, en l'observació dels territoris més despercebuts, en l'escorcoll dels més boirosos paisatges de cendra. El oro, no hay oro en Brasilia ni en Valencia, donde los sintiera lloran sin hambre con costillas rotas. Televisión, news de prensa con prisa. El oro, joder, el oro. El oro brilla en la pasarela de modelos huesidos con teta forada por paja de cirujanos. Faltaba el arroz en Somalia, hasta que el brillo del oro los obnubiló. Și le așez cât mai riscant și încep jocul convinsă că oricum voi pierde. De ce joci totuși, mă veți întreba? Ce altceva pot să fac? Vă voi răspunde. Apoi, liniștită, voi muta mai departe, piatră după piatră, munte după munte. رسمت المدينة بالفحم ثم غفوت قليلا. يداك ملوثتان وقلبك أبيض. صحوت ولا شيء من حولك ينبض. كانت الحرب مرت. Me voy para el norte, donde está nuestra riqueza, donde está nuestro oro y nuestra plata que nos han robado. Me voy para el norte, porque un dictador cruel, asesino y voraz me quiere matar. Me voy para el norte, porque tengo hambre y se han robado mi comida. Tengo sed y los ríos los han secado la invasión extranjera. Me voy para el norte, porque tú ya no eres independiente y vivís bajo el yugo opresor del norte a donde voy. Preludi de la punta del dia. I amb el convenciment dels més quiets confins, de la nuesa, de la netedat, de l'alta mar blava d'espígols florits, en el patarell diàfan, amb la inamovible pulsió de néixer, sense cap topall, sense cap recança, amb claror, reeixirem, sofert país meu, reeixirem. تسوق تودرتي كرفن سي الهم ثرثوثم يمكنني غسن إيه ما تسوق غسق مشتلك فن غفوزك والضريم. Redreces les imatges que neixen al silenci, les fresses, les constrenys i et senyes un himne d'ocells. Ara comprens el cercle.
Poble que es fa seu amb els braços a ple vent, aire que boga les veles. Gràcies. Un mapa. El lloc on guarden les preguntes i respostes, on deixa tant enrere cendres i certeses, duies amb tu el blau del vol i el dubte. Se'ls imposa o poden els països escollir els seus colors. Fins i tot, havent escollit el camí d'extraviar-te, sempre hi ha una desembocadura que dona al mar. Dos coneguts sense correspondència es regiren. Astres mutants canvien de carrer perdut el fre. En paral·lel, gira Tom en contradirecció, contradient la mort, sortint de la llei. És possible foc nou? El nostre dret, Senyor, el meu seu vot, és de cascú, no és teu, o rei, és poble. Som tots davant la llibertat en treva, tot defensant l'arribada de les urnes. Versos i urnes. Agafeu-ne un, sisplau. Feu com jo, no pareu d'inflar-lo.